Llibres i punt, amb els Book Hunters. Benvinguts a un nou programa de Llibres i punt des dels estudis de Ràdio Sant Boi. Nosaltres som la Laia Bonjoc i en Sergi Burcet. Hola, Sergi, què tal? Bona tarda. I xerrem sobre llibres, literatura i el món editorial a totes les xarxes amb el nom d'usuari els Book Hunters. Què? Com va la ressaca de Sant Jordi? Vau regalar molts llibres? Ja se sap que qui més qui menys aquell dia s'emporta algun llibre a casa. Ara bé, quan d'aquests llibres seran llegits realment, això ja no ho podem saber. Però bé, hi ha una frase que repetim molt als lectors, que és que no és el mateix llegir que comprar llibres. Són dues aficions completament diferents, perquè amb la lectura les matemàtiques no funcionen. Seria lògic seguir una sèrie de comprar llibre, llegir llibre, desar llibre, comprar llibre i així fins a l'infinit, però tots sabem que no funciona així. A més, la passió per la lectura no va necessàriament lligada al culte del llibre com a objecte. Hi ha lectors que els encanta col·leccionar llibres, però també n'hi ha que se'n desprenen després de llegir-los. Alguns són usuaris premium de les biblioteques i pràcticament no en compren, així que podem dir que cadascú viu la seva bibliofília a la seva manera. Avui volem fer tertúlia sobre aquest tema, sobre la postlectura, sobre la relació que tenim amb els llibres que llegim. I per fer-ho tenim amb nosaltres a dos amics de la casa, que són lectors molt voraços, però molt diferents en aquest aspecte de la relació amb els llibres. Per una banda tenim a la Lídia Terrades, que la podeu trobar a Instagram amb l'usuari Vaig Llegint. Hola, Lídia, què tal? Hola. I també tenim a l'Eduard González, que a xarxes és Massa Llibres Pendents. Hola, Eduard. Hola, bona tarda. Bé, com deia la Laia, tenim un programa distès per avui, per parlar entre els quatre de temes que en realitat només ens preocupen als hooligans de la lectura. I tenint en compte això, doncs clar, no podíem tenir ningú millor que la Lídia i l'Eduard, que són membres del Reducte Català, lectors de pedra picada, i m'atreviria a dir que els quatre compartim força els gustos literaris, però la nostra relació amb els llibres és força diferent. Així que jo crec que avui ens divertirem discutint sobre com hem d'interactuar amb els llibres un cop els hem llegit. I m'agradaria començar preguntant-vos d'on traiem els llibres. Vosaltres, comenceu parlant amb vosaltres, diguem, sou de comprar llibres, sou d'anar a la biblioteca, de robar-los? Com obteniu els llibres? De robar-los, diu. Això no, home, no, això no roben els llibres. No, això no ho direm tampoc, no ho direm, no queda aquí. L'Eduard ve de Sant Quirze, Jo vinc de Sant Quirze, vull dir que allà tenim... No tenim llibreria, vull dir que biblioteca sí, llibreria no. Per tant, seria una possibilitat el robar-los. Però no, jo per exemple, jo diria, ostres, un percentatge, diria un 40% dels llibres els agafo de la biblioteca, perquè jo estic a diversos clubs de lectura, llavors m'aporten molts llibres de la biblioteca i algun que agafo d'així, i la resta els compro. Els compro amb dues, com si diguéssim, uns quants són de segona mà, com si diguéssim, que visito molt les biblioteques de segona mà, i un 40% dels llibres que llegeixo són de llibreria normal, com si diguéssim. Pagats. Pagats. Això és bo de saber. I tu, Lídia? Jo també, jo en compro. Ara no en compro tants com fa un temps. Tiro molt de biblioteca i també de coneguts. Soc de deixar-nos llibres amb família i amb amics. Sí, sembla una bona persona, la Lídia aquí on la veieu, però ja sortiran les coses. Doncs ja que heu reconegut que compreu llibres i que sou d'anar a la biblioteca, digueu-me quines són les vostres llibreries i biblioteques de referència. Home, jo les biblioteques, les dues de Manresa, són tant el Casino com l'Ateneu, tenen molta varietat de novel·la i també molta novetat, que això és un altre tema, però també faig turisme de biblioteques. Si veig un llibre en algun poble que per aquelles coses he de passar amb el cotxe i paro, i també el meu amic Atena, que t'ho porten des de Salardú, si fa falta. No sé si hi ha biblioteca a Salardú, però allà dalt, sí. Beneït préstec interbibliotecari. Exacte. I de llibreries... Sí, a Manresa en tenim, però també durant un temps amb les xarxes seguia llibreries a fora de Manresa, com l'Espolsada o la No Llegiu, i també, per exemple, voltava i en comprava perquè ja que feien tanta prescripció, també és una manera de tornar una mica a la seva funció. Nosaltres a Sant Quirze tenim una biblioteca només, que és la Mercè Lallats,
i és la que em proporciona els llibres de la biblioteca, que també ens porten d'on vulguis. Vull dir, a més, jo crec que el fons editorial de les biblioteques, almenys de Barcelona, de la província de Barcelona, és boníssim, vull dir, perquè tens les novetats de seguida, les tens bastant disponibles, si aconsegueixes reservar-lo aviat. I després, en quant a llibreries, jo tenia una llibreria de referència a Sabadell, que ara estic una mica de dol perquè me l'han tancat, vull dir, sí, per tema d'especulació immobiliària a sobre s'ha tancat aquesta llibreria que era independent, llavors estic una mica orfa, però bueno, ja trobaré alguna, ja més, vull dir, no hi ha problema. Ara que és un vivari, la llibreria aquesta. Sí, suposo que posaran un vivari o un durum o una cosa d'aquestes. Sí. A veure, doncs hem vist que ja sabem d'on traieu els llibres. Per tant, el que parlàvem una mica a la introducció, no? De que, ostres, tenim un llibre, el llegim. En el nostre cas, aquests 4 que estem aquí a la taula, tenim aquesta característica especial que segurament la majoria de la gent que ens escolta no, però és que quan hem llegit un llibre, que si en fem una foto, que si en fem una ressenya, no? Doncs que com a bons bookstagrammers els llibres els explotem també d'una altra manera. Però un cop hem acabat ja el que haguem de fer amb aquest llibre, sou de col·leccionar els llibres, què us agrada fer-ne amb aquests llibres? És allò d'acabar a la lleixa o què? Jo suposo que seré el més estrany de la taula, perquè... Per això t'hem portat. Jo suposo que sóc quan ho expliques, la gent es queda una mica així, volen dir, això no és normal, vull dir, no és normal. Després, quan ho coneixen més, diuen, bueno, amb ell sí que és normal, perquè ell ja és molt raro de per si. Però jo el que faig, jo quan els he llegit, jo els dono, me'n desfaig d'ells. Els tracto molt bé, vull dir, els tracto realment molt bé. Jo quan acabo de llegir un llibre està com a nou, però jo els dono, o sigui, si estan molt bé els dono a la biblioteca de Sant Quirze, si són llibres nous i novetats, i si no els deixo abans d'entrar a la biblioteca hi ha un punt d'intercanvi de llibres, i llavors els deixo allà i els hi perdo la pista, No obstant, el sentiment de pertinença sempre existeix una mica, perquè quan el dono a la biblioteca després el veus, per exemple, a la lleixa de novetats i tu penses, aquest llibre és meu. Vull dir, és meu. Vull dir, està allà, però és meu. Però, I no li has fet cap marca ni res per saber si és el teu? No li poso un detector, un GPS per saber on està, no, perdo la pista i... En Sergi ho faria, jo crec. En cas de donar-ne algun, ho faria. Perquè, clar, jo soc tot el contrari. Això, jo els llibres, si he llegit un llibre, es queda amb mi, sempre. M'hagi agradat o no, es queda a les meves lleixes. La gent que ja ha vist els nostres vídeos ja sap que tinc la meva classificació i tot això. Jo, si un llibre entra a casa, no surt, tret que pensi que no el llegiré, i llavors ja està, però si l'he llegit, és meu. L'única excepció és si el tinc el llibre signat. Si tinc el llibre signat sí que es queda a la lleixa, però clar, no vaig buscant signatures tampoc, vull dir... Seria com la trampa, no? Signa que me'l vull quedar! No, algun que he donat, algun d'alguna autora d'aquí de prop, sí que el dones amb una mica d'arrencança, si m'ha agradat molt, perquè penses, igual algun dia me la trobo i me'l pots signar, no? Però és igual, el dono i ja està. Jo els guardo si he anat a un club de lectura amb l'autor o he anat a una presentació o coses així, que llavors has comprat el llibre, te el signa, però que hagi hagut una interacció amb l'autor. No vol dir que igual el llibre després me l'he llegit i no m'ha agradat, però continua estant a la lleixa. Si està signat, es queda... És que alguna vegada en llibreries de segona mà trobes llibres com signats i penses... que jo puc entendre, no?, que l'hagin donat o que l'hagin venut o el que sigui, però, ostres, de vegades hi ha cada cosa, que de vegades hi ha dedicatòries molt sentides, No, de vegades allò... Dolors, espero que te l'ha dit molt, no sé què, firmat Maria Antònia, i l'autora no és la Maria Antònia. Llavors, si llegeixes allò, dius, Maria Antònia a la Dolors no li va agradar. O no li vas agradar a tu. Exacte. Però això és veritat, i a mi em fa com cosa, perquè és com posar-te a casa d'algú altre. És com molt íntim, no? Clar, jo empatitzo amb qui va fer legal. I amb l'Eduard empatitzes, tu també els dones a la biblioteca? No, o sigui, no. Jo soc de guardar-ho tot, però des de les entrades de cine, de quan vam anar, no sé on, clar, o sigui, ja no és el llibre, és tot. A casa meva ja m'ho diuen, no hi ha espai per una altra persona. Perquè però no és, jo sempre he dit que no és un tema materialista com a tal, perquè jo el veig i aquell llibre el vaig comprar en un lloc, en un dia, i jo recordo aquestes coses. Per exemple, avui l'Eduard ha portat llibres i jo n'he agafat un. Doncs, m'agradi o no,
aquell llibre serà aquell que em va donar l'Eduard el dia que vam anar a fer el podcast, no sé, i a mi això em pot. I avui ets més amiga de l'Eduard, perquè és el teu amic perfecte, no? Home, i cada tant. vegada que ve et porta llibres. Ja li he dit, abans de donar-ho allò, passa'm la Passa, foto. Passa la foto. I els que no vulguis tu els donaré a la biblioteca. Has de fer un altre perfil d'Instagram, allò de reservar llibres, com les llibreries de segona mà. Ja faré un post al Telegram, un WhatsApp. Clar, això no ho he dit. D'on tret els llibres, reservo a una llibreria de segona mà a Sabadell i me'ls va buscar ell. Sí, Això és real. Sí. Ostres. Aquí hi ha coses que no sabem, Després me'ls paga, Home, perquè sí. som amics però catalans, vull I dir tant. que després me'ls No hi ha paga, jo deutes. li cobro, vull dir que sí. Però sí, no sé, jo soc molt de que el llibre té història. Per exemple, me'n vaig comprar uns a Noruega quan vaig anar de vacances. I un no m'ha agradat gens. Jo estic, què faig? O sigui, no donaré a ningú perquè el llegeixi, no tindrà més vida, perquè a mi m'agrada que els llibres que m'agraden tinguin més vides. I quan en compro, penso, se llegirà la tieta, se llegirà mon pare, puc deixar amb algú, i... Però que torna. Sempre torna. O sigui, clar, a veure, molts cops en gent novell els en deixo algun que si no tornés no passaria res per fer la prova de com torna. Segons com torna, no hi ha un segon llibre. O sigui, això si ho tinc, serladíssim. I, per exemple, amb la meva tieta, amb mon pare, jo sé que me'ls cuiden al màxim. No doblegen pàgines, no fan d'això, perquè també jo els cuido molt i ho valoro molt. I quan veig després del llibre penso, hosti, a més, o sigui, tinc els records després de l'experiència d'haver-lo llegit, o sigui, com que jo li dono diverses capes de sentiment a fulls de paper. Venen totes les No, però jo faig el mateix, el que passa és que jo aquesta segona vida els hi vull donar, però els dono a algú. No sé quina segona vida, perquè jo no rellegeixo mai llibres, llavors jo no tornaré mai a llegir aquell llibre, mai. Anava a dir, Mai. et treus l'oportunitat directament de rellegir-lo ja. No el rellegiré Podries anar mai. a la biblioteca agafant préstec el teu propi llibre. Això m'ha passat amb Ostres. la lectura conjunta que vam fer del Què mou els morts, que vam fer el Què mou els morts, que està relacionat amb la Casa Usher. Sí. Jo de la Casa Usher el tenia, vam fer un club de lectura un any o dos abans, ¿vale? El tenia jo a casa, i el vaig donar a la biblioteca. Bueno, doncs per fer la lectura conjunta vaig agafar el meu propi llibre. En préstec. En préstec, i després el vaig tornar. Però tens prioritat per agafar el teu propi llibre o no? No, el que passa és que era un llibre, la Casa Usher no se'l llegeix ningú, llavors estava disponible. Clar, tu no ets VIP, no, a la teva biblioteca? Sí, et deuen estimar sí, molt. Et posaran una placa al final. Me'n posen allà. Potser li posaran el teu nom. El nom. A la A segona la biblioteca biblioteca que facin, Això. a Sant la Quirze. següent. Sí, podria ser. Mira, li està T'he agradant de la dir que- idea, li està agradant la idea. Sí. T'he de dir que si no ets Pilarín Vallès hauràs d'esperar a morir-te que et facin una biblioteca, però... No, a més, el nom de la biblioteca és d'un poeta d'allà de Sant Quirze, vull dir que difícilment li prendré el lloc. Una sala almenys. Sala Eduard González. Jo crec que estic al mig, perquè no tinc tanta avidesa, potser començar com la Lídia, però no em fa res desfer-me de llibres. I si no m'ha agradat, encara me fa menys cosa realment que marxin de la meva mantenir vida. la ràbia que et va fer quan el vas llegir, el veus allà... Quin i dius, sentit "Hòstia, té que malament". tenir ràbia dintre, Ja, no Sergi? sé. Cap. Però a mi em va Per passar- canalitzar la ràbia cap a un llibre. A mi m'ha passat, jo els guardo tots, els signats els guardo tots. M'han agradat o no m'han agradat, excepte un. Un que tenia signat, aquest el vaig donar. Vaig arrencar la pàgina on estava la signatura i me'l van signar abans de llegir-lo i una vegada el vaig llegir, ostres, no vaig poder. A més és d'un autor molt mediàtic que ven molt per Sant Jordi, no us diré el nom. Quan farem els micros. Sí. Jo crec que ja sé qui és. I- Després fora de micros confirmem. Vaig anar a una presentació, no perquè ja havia publicat el llibre feia temps, però vaig anar a una presentació seva, em va signar el llibre, tot això, i de veritat no vaig poder aguantar amb aquell llibre. Jo amb la Lídia ja ens hem entès, ja t'hem sabeu quin és. desemmascarat. Sí, I aquell el vaig donar, signat i tot el vaig donar. perquè- No, signat no, vas arrencar la pàgina. Vaig arrencar la pàgina, però vull dir que... Però vull dir que va transgredir la seva pròpia norma. Sí, Està bé. sí, Per total. acabar d'allò, jo una vegada vaig comprar un llibre de segona mà signat per aquest autor. Sí, O sigui, que algú Però si va valia fer el el meu. mateix, no perquè vas arrencar la pàgina, És però veritat. algú va fer el mateix però sense arrencar la pàgina. Bé, estem veient alguns motius. Ara aquí està sortint ja. Sí. Vale, ens quedem els llibres, ens agraden els llibres, però
entenc que, d'alguna manera, el fet de que tu els donis a la biblioteca... Veig que també ets molt consumidor de llibres de biblioteca, per tant, és com la teva contribució una miqueta, no? Veiem que potser un llibre ens en podem desfer... Jo dic, jo, si no m'ha agradat, no m'importaria desfer-me'n. Alguna cosa que ha anat més enllà de que t'ha fet molta ràbia el llibre. Hi ha altres motius pels quals us desfaríeu d'un llibre, per exemple, no sé, que estigui molt mal editat, no? O que, per exemple, diguis, ostres, aquell llibre... Suposo que pot haver-hi un factor extra de que llavors no t'agradi tant perquè realment li falta alguna cosa més, no? Però altres motius que us facin desfer-vos dels llibres? En tinc un, que tu l'has llegit i jo no el vaig acabar, que està molt mal editat i no tinc nassos de donar-lo. Ni així, Perquè em sap greu, o sigui, em sentiré, restaré estafant, o sigui, ja em van estafar a mi, no vull estafar ningú. I el tinc allà amb la d'allò de què faig. I no. Jo el vaig donar, aquest el vaig donar a la biblioteca, vaig posar una nota a davant de no leer, no llegiu, però no, el vaig donar, aquest el vaig donar també. Sí. Jo aquí també coincideixo amb la Lídia, jo ho he dit abans, si he llegit el llibre es queda amb mi, estigui com estigui. Clar, però aquí és si has llegit el llibre, no? Perquè llibres... Aquí hi ha un altre factor extra que també podríem començar a colar, que no passa sempre, però llibres que arriben a tu sense que tu ho hagis volgut, aquests surten de l'equació. O que sí, No, sí, d'acord, em puc desfer de llibres que penso que ja no llegiré, i això m'ha passat amb llibres que m'he comprat en el seu moment, Dic, ui, mira, em fa gràcia aquest llibre, fins i tot de segona mà, però no necessàriament, llibres que m'he comprat d'una novetat que em feia molt de goig, i al cap del temps que no l'has llegit, és pensar, és que ja no m'encaixa aquest llibre, ja no em quadra, i aquest sí que no m'importa desfer-me'n. Però hi ha un criteri, no m'hi he fixat mai, com han de passar no sé quants anys. No, senzillament que pensi que... Perquè és molt complicat, que tu et desfacis d'un llibre. Sí, però... Mira que ho intento, De vegades... Recordes alguna vegada, vaig a fer neteja, a veure quins llibres crec que ja no llegiré, per així, doncs, portar-los, no sé, un rerit o donar-los a algú. I acaba sortint 2 o 3 com a molt. Sí, també. Perquè sempre aquest encara potser sí, encara llegiré. Hi ha un criteri, ara ja és el tamany de la lletra. Quan ja és allò font número 4 i interlineat 0,5, aquí em costa més. Justament quan fa 3 anys va morir la meva iaia, em vaig anar a buscar uns quants llibres i en el moment em vaig agafar uns quants, no? I l'altre dia fent neteja dic, si fem realistes, si vull llegir Últimes tardes fronteresa, em sembla, de Juan Mercè, aniré a buscar una edició que pugui llegir sense una lupa. Sense una lupa, clar. Però clar, em va fer com molta cosa posar la pila de donar aquell llibre que havia sortit de la biblioteca de la iaia, no? Però, és que clar, l'espai també és finit a casa. Aquest és un altre motiu, no? També, nosaltres ens hem canviat de casa per tenir més espai, no és una cosa que recomani. Per tenir més espai per llibres. Per llibres, sí, és com em falta espai. No, és un motiu molt recurrent, no? Vull dir, el fet de tenir mancat d'espai. A tu això és una de les coses que et condiciona, Eduard, a fer aquestes donacions? Jo vinc de família, el meu pare llegia molt, i no donava els llibres, els guardava. Però nosaltres teníem llibres dins dels armaris. Vull dir, tu obries un armari i estava ple de llibres, allà apilats. I deies, jo no volia arribar a això. Vull dir, primera que no tinc espai per posar tants llibres i a més, que jo tinc un nivell un volum de número de lectures molt alt. I llavors és que no podria. I llavors va arribar un punt que vaig dir, bueno, no puc tenir-los a casa, me'n desfaig, i a més tenint en compte que no els tornaré a llegir mai més, és només tenir-los, i és donar-li una segona vida, vull dir. Però jo vinc de casa de tenir molts llibres a casa mon pare tenia moltíssims llibres, i era inassumible, I una altra cosa és que estic veient aquí tothom molt altruista, no? Tots els donem a la biblioteca, els donem una rirrit, bé, perquè al final... No parles per mi, no? No. Però fins i tot quan et desfas d'algun llibre, que jo sàpiga, no el vens a Wallapop o no? Aquestes coses no les feu, no n'heu revenut mai cap? Però és un tema de boomerisme, o sigui, no m'he posat mai a Wallapop i només pensar en que he de gestionar això. Jo tinc una llibreria de segona mà a Manresa, la Papaseit, que em sembla que et dona 2 euros per cada llibre. Però has de reinvertir-ho allà. Què passa? Em portes 10, et donen els d'això, els 20 euros, i n'acabes gastant 30, perquè, òbviament, surts amb més... No, amb més llibres no, però acabes agafant-ne per valor més alt, no? Però, si no... Sí. Clar, a veure, que jo ho deia en el sentit que en certes llibreries de segona mà
portar els llibres i que per cada llibre te'n donin... No Aquí sembla és una mala molt- cosa, això dels 2 Sí. euros d'invertir-ho allà, no, però que moltes vegades ho considero més una donació, no? Perquè realment el que en reps, vull dir que no és allò de vendre un llibre per 5, 8 euros, del qual ja veus que més o menys qui fa això espera treure'n un rèdit, no? Home, he de dir que això, jo, si he portat a vendre llibres, era a la Rerit, que et donen 20 cèntims per llibre. Sí. Per tant, no era pel que anava a treure Exacte. dels llibres. I a més que, com deia abans, no porto 500 llibres, però d'això em porto 2 o 3, que són els que no vull 60 llegir. cèntims. Clar, és que dius, amb això què farem? Ni mig cafè. Igual que la Lídia, després em donen 60 cèntims i me'n gastaré 10 amb 5 llibres més que he trobat allà. Sí, és que Vull dir no em surt a compte. que no és per vendre'ls, però jo és que no... Revendre els llibres per treure'n diners, però és que ja ho he dit, no? Si vull quedar-me tots els llibres, que d'això no canviaré els llibres que jo m'estimo, encara que no m'hagin agradat, a canvi de diners. Vull dir, bueno, per mi no quadra. Clar, dintre d'aquesta avidesa per tenir llibres no? I per col·leccionar-los i tal, hi ha una part estètica, no? De que ens agradi estar a casa envoltats de llibres, tenir estanteries. I, clar, veig que és una cosa que, per exemple, Eduard, tu que te desfas dels llibres, veig que potser no li dones tanta importància, no? Perquè és una cosa que si te'n desfas... No aconseguirà seduir-me per la seva Per la seva aspecte. coberta, no? Perquè és una cosa... M'agraden, m'agrada. O sigui, i m'he comprat llibres per la coberta, vull dir, me'ls he comprat, però no, això no aconseguirà estovar-me i que es quedi a casa. No Vale, és el criteri. perquè jo una enganxada una mica per aquí, no? Tenim aquesta importància que se li està donant cada vegada més al llibre com a objecte, perquè estem parlant de què fem amb els llibres un cop els hem llegit, per tant, diguem-ne que el que és el plaer de la lectura i tot el que acompanya la lectura ja ho hem passat, i tu dius, aquell llibre no el llegiré mai més, doncs el porto a la biblioteca o el dono o el que sigui, però hi ha aquesta cosa estètica de voler-los tenir, de voler-los veure, i cada vegada va més acompanyada d'una dinàmica del mercat editorial de que cada vegada se li dona més importància, jo crec, no? S'està intentant, d'alguna manera, donar-li més pes, que també és bonic, a l'estètica dels llibres, que si tapes dures, que si il·lustradors, que si, ja no em fico en el tema dels cantells pintats, que a més dic és que les llixes no es veuen, els cantells pintats. Vull dir, el criteri estètic Tens que d'això... posar al revés. Sí. Ja, però llavors no veus quin llibre és. No, se'n compren 2, un per posar del dret i l'altre del revés. Però això ho dius de debò? Jo ho he sentit, això, però bueno, jo no dono credibilitat ja a moltes coses. Ostres, això no hi havia pensat. Però mira, jo aquí coincideixo bastant amb l'Eduard, també. O sigui, un llibre no em farà que vulgui quedar-me el més o menys i tal, però que sí que m'agrada és veure'ls a casa posats, amb els cantos, que al final a casa meva sembla una llibreria de segona mà, perquè estan tots posats, són tots de casa seva, però l'estètica del llibre no em fa comprar-me el llibre o voler-lo més. No és una cosa que m'atregui, em dono molt més valor al que trobo dintre. Però entenc que com a objecte doncs, hi hagi gent que li interessi. I en cap cas pot fer, diguem-ne, equilibrar la balança cap a dir aquest llibre me'n desfaria, però és que és tan maco, llavors me'l quedo. No. En el meu cas, no. No, en el teu cas no, perquè d'allò... Però nosaltres som al revés. Tu te'l quedaries igualment, sigui maco lleig. Jo me'n desfaria igual, sigui maco lleig. Vull dir, Però mira, l'exemple més clar, en el meu cas, és això. Tenim el Club Victòria, que ara mateix és el súmum de llibres macos que a la gent li agrada col·leccionar i tenir tots posats. Són molt macos, és cert, però jo els Clubs Victòria que m'he comprat, vaig comprar Gener, per exemple, perquè era traducció de Marta Pera. No perquè fos bonic, sinó per la traductora. Dic, hosti, ara puc llegir aquest llibre que segur que la traducció aquesta em quadrarà, i me la vaig comprar per això. No perquè fos maco, que també ho és. Però... També ho és, sí. I tu, Lídia, ja et tira d'alguna manera això? Suposo o li dones més importància que aquests dos? Potser una mica més, però tampoc... O sigui, per exemple, el concepte d'estètica ja no és tant les floretes, no? Que també en tinc, però, per exemple, hi ha edicions que a la gent no li agrada, que m'agraden molt, i quan les canvien m'enfado. Tipo, el Club Editor, que ara han canviat, que abans era aquella forma de la porta que s'obria, no l'ombra i això, m'encantaven. I ara, doncs, clar, la majoria de gent et dirà a mi aquests llibres estèticament no m'agraden gens. Llavors, no em crida tant el llibre com l'editorial, probablement. Perquè sí que és veritat que té unes editorials de capçalera que dius, si vas aquí, és una mica tiro segur. Però llavors un llibre d'una editorial concreta, només pel fet de ser aquella editorial, no sortiria de casa ja? Per exemple... Com a criteris així pels quals tenim aquesta mena de bibliofília, si és si ens ha agradat o no, per si és una editorial o no... La meva millor amiga em va regalar un llibre de Nadal supermono, cuquíssim i tot,
i no em va agradar gens, però gens. I no, o sigui, està al carro de sortida, però que sigui maco i no, allò és perquè me l'han regalat, o sigui... La cosa sentimental. Sí. Doncs no sé, o sigui, veig bàsicament que esteu com molt alineats amb això d'estètica. Jo he de dir que ja ho hem parlat alguna vegada, però a mi veure'ls, he de dir que alguna vegada allò de com ordenes els llibres i tal, que també és un supertema, no em resulta gens pràctic, però a mi m'agrada veure'ls. Aquelles llibreries que els tenen tots com per editorial. Jo els tinc així. Doncs sí que li dones importància a l'estètica. Però no també. comprar, o sigui, per exemple, si em compro un Club Victòria, és el que diu, o sigui, sé que darrere hi ha una editorial que sol treballar bé, amb bons traductors. Jo compro llibres per traductors i dius, en saps prou per aquest criteri? No, però sé que el que estaré llegint estarà ben fet. Llavors, però sí, jo els tinc per editorial. Però llavors quan tens un forat allò, dius, he de comprar un periscopi per acabar la lleixa aquella? Bueno, d'aquí el dubte que he tingut avui, per exemple, hòstia, aquest color llarg d'aquest periscopi complet em quedaria... No. I pels que un dels arguments que tenen per desfer-se dels llibres és l'espai, hi ha un format que soluciona el tema de l'espai, que és l'e-book, el llibre electrònic, que evidentment ja es peta tot el tema de l'estètica perquè acaba tot en un dispositiu superpetit, però soluciona el tema de l'espai, perquè pots tenir milers de llibres allà dins. També hi ha un tema d'espai del disc dur que de vegades no anem sobrats, Clar, com a poca usuària d'e-book crec que no m'imagino omplir l'e-book, però... Jo soc usuària. Ets usuària? Sí. Sí, sobretot però per llibres... criteris d'espai? No. Practicitat. Jo també estic a diversos clubs de lectura, llavors de vegades, doncs, si no puc anar a buscar, no puc tenir-ho a mà, doncs la e-biblio és una eina meravellosa que tenim a l'abast i que està superbé. Llavors, també doncs, per practicitat, quan vas amunt i avall, de no portar un totxo, i el tema de pes físic és un tema important, llavors, clar, doncs, quan vaig en tren o això, o portes un petit plaer, per exemple, bueno, el senyor Viena, si ens vol, però un de petit, un tal carrer, coses així, o si no l'e-book. També tema de llum, ja comencem a tenir problemes de vista, tema de tamany de la lletra, doncs és bastant útil. Sí, estic molt d'acord, és que trobo que és un dispositiu superpràctic, superútil, que et soluciona molts problemes, com aquest els de visió, per exemple, perquè jo també començo a patir amb llibres que no tenen la lletra tan petita, però a mi comença a semblar-m'ho. Llavors, trobo que és un dispositiu fantàstic, que té molt present, molt futur, però no és un llibre de paper. Bueno, és que jo estava esperant el teu però. Dic, no sé quants llibres en digital t'he vist llegir. Mig? No ho faig servir perquè tinc tants llibres en paper i gaudeixo tant de llegir en paper que no hi trobo la gràcia encara, i si no, doncs em compraria un dispositiu per cada llibre per tenir a les lleixes. Els llibres més cars de història. Sí. L'Eduard ho faria també, segur. L'Eduard no el podria tornar a la biblioteca? No, jo he llegit molt, amb iBook he llegit bastant, el que passa és que quan vaig tornar una altra vegada al paper, perquè perd personalitat. Vull dir, no. O sigui, tu has anat i has tornat, Jo he anat i tornat. Ara perquè estava pensant, jo no sé si t'he vist llegir un e-book. Jo tinc un e-book, vull dir, com penjar la foto allà a xarxes, no, sempre tinc llibre, sempre el llibre, perquè vaig tornar, com si diguéssim, al llibre, perquè, i sobretot... Vas tornar al seny. Potser al seny, o no ho sé, l'e-book és molt més còmode, sí? Inclús per llegir al llit, l'e-book és perfecte, vull dir, perquè amb el llibre en paper, llegir al llit és una història. No se m'ha caigut a mi a vegades a la cara. Clar, és que és això, i costa de girar, llavors segons en quina postura dorms, vull dir, no pots estar-te allà, et falta la llumeta, tens que tenir una llumeta enganxada allà, que no pots passar les pàgines, vull dir, és un drama. Llavors l'e-book va molt bé, però el llibre per personalitat, tu a vegades no saps què estàs llegint, o no saps què estàs llegint, vull dir, quan jo he acabat un llibre, jo recordo la portada, jo recordo aquell llibre, no? És veritat, amb l'e-book no te'n recordes. Amb l'e-book no te'n recordes. No saps, si et pregunten quin llibre has llegit fa 3 llibres, no te'n recordes, perquè no tens cap referència. Tots els llibres són idèntics, són iguals. I llavors, amb el llibre en paper, tens la personalitat aquesta del llibre, tens més...
Clar, quan has llegit Sanderson o Middlemarch te'n recordes Això del que passava aquell llibre. Del que passava, hi ha no l'oblides. la d'allò física. Quan l'has llegit en físic, Sí. Bueno, tens un braç... Les 1000 pàgines. Si llegeixes amb l'e-book, doncs aquesta experiència no la tens. Jo a vegades escollo lectures més lleugeres perquè sí que he vist que el que llegeixo amb... Bueno, diem e-book, però és e-reader, realment l'aparato, que no se'm queda tant. Si llegeixes amb e-book se't queda menys. Sí, no sé si hi ha una cosa d'allò, com que llegeixo no en diagonal, perquè llegeixo el llibre, però no em queda tant. I a vegades el que faig per tenir sensació és agafo el llibre de la biblioteca Ai, mare. en físic, faig les particions de la lectura de cada dia i vaig combinant físic i Ai, quina e-book. feinada, Lídia. Jo pensava que era l'estrany de la taula, però veig que no. Ja està sortint aquí. No, esteu notant que això és un episodi de teràpia. No, totalment. També n'hauríem de fer un cada temporada. Sí. Trobo. Jo pensava que no tenia manies lectores, però veig que no està ben vist el que acabo de dir. No, m'ha sorprès molt, o sigui, realment el llibre han duplicat per anar fent amb els dos formats. Això m'ha fet recordar algunes d'aquelles coses que de vegades es menciona de les escoles, que si tanta pantalla, tal i qual, i com que no sembla que no arriba igual, no? I una altra cosa que també abans la Lídia avançava, que ella sí que era el seu cas, no? De que, clar, aquest afany de tenir llibres, de col·leccionar llibres i tal, que tu deies, és una cosa que jo faig amb moltes coses a la vida, no? No és només, al final no és una cosa particular que jo tinc amb els llibres, sinó que és amb molt, que si tiquets de cinema, no sé què. Jo sé que en Sergi també, perquè a tu t'encanta guardar coses, et costa molt fer neteja de coses, de, no sé, samarretes. És com, això Sergi ja no d'allò. No s'aguanta dret. No s'aguanta dret, però allà està, perquè és aquella samarreta d'aquell concert, no? Jo tinc una capsa de roba d'així de guardar, amb samarretes que m'he comprat especials o del cau, de quan anaven al cau els meus amics, els hi vaig comprar, o sigui, és aquest tema, I tu et desprens també de la resta de coses, igual que et desprens dels llibres? A veure, de les samarretes estic bastant d'acord, perquè amb la roba hi crees un vincle que és diferent, no? Però, per exemple... Un vincle d'olor, fins i tot. Sí, però jo diré que els pocs llibres que tinc a casa són, no sé, tinc 30, per exemple, estan amb una lleixa de CDs, perquè jo abans tenia molts CDs, però se'm va espatllar l'equip de música, no tenia on reproduir-los, i em vaig desfer dels CDs. Vull dir, algú, suposo que inimaginable per la Lídia, suposo que això... No, jo tinc tots els CDs, tinc els VHS... Però sopa de cabra originals de l'època... Totalment, casets... No, però els llevats, no originals, no, llevats, o sigui, els... I tant, clar. Doncs jo no, jo em vaig desfer també dels CDs. No tenim diners en aquella època per comprar-los. Òbviament, no, llevat directament a la ràdio, que sent la publicitat, allò... I tant. Pues bé, veig que sí, és una cosa que realment no és només que tinguem una cosa especial amb els llibres, no? Que és una mica la és un patró, hi ha una mica patró. És el nostre patró. Però bé, al final no hi ha aquesta passió concreta que és els llibres on tot s'intensifica. Doncs per acabar una mica amb aquest blog, volia comentar, ara que acabem de passar Sant Jordi, no? On tothom ha comprat llibres i tal, com a lectors àvids i compradors, vaig dir aquesta paraula, mig compulsius de llibres, sou de comprar llibres durant tot l'any i en el cas de que sí, que segur que sí, sou dels que us deixeu una mica així pel FOMO, aquest que es diu, no? El fear of missing out, de veure que hi ha llibres que surten, el bull, tal, i llavors serà aquell llibre que es quedarà a la lleixa, no el llegiré en 10 anys, i llavors diré, me'n desfaig, no? És per veure una mica el patró. Jo compro tot l'any, vull dir, inclús la gent diu que compra molt per Sant Jordi. Jo per Sant Jordi compro un o dos, no compro més, perquè ja els tinc molt distribuïts. A la setmana llibre català sí que compro més. Per què? Perquè vaig a més presentacions, vaig a més... Llavors sí que agafo més en aquella època. Però la resta estan molt distribuïts, molt distribuïts. Jo, igual que la Lídia, he intentat reduir la compra, inclús soc molt de fer llistes i de fer controls, i des de principi d'any vaig intentar llegir més llibres dels que entraven a casa, i des d'aquí posat aquest control és totalment al contrari, vull dir, encara entren més, vull dir, em faig creus perquè el mes passat jo vaig llegir 10 llibres i van entrar 14, vull dir, però 14, dic, però com pot ser que entrin 14? Inclús jo em mirava la llista, dic, no pot ser, i sí, miraves i havien entrat 14, dius, no pot ser. És inútil resistir-s'hi, és que jo ho he deixat estar. Ja no et pots contraposar. Però a mi em sap greu. Jo un llibre que em compro, o el que sí, jo me'l compro perquè me'l vull llegir. Llavors, quan ha passat un any, 2 anys i el tinc allà a la lleixa, a mi em sap greu pel llibre, no per res més. O sigui,
Clar, és una falta de respecte que li tinc al llibre o a l'autor o qui vulguis, perquè el tinc allà parat quan me l'he comprat amb ganes de llegir-lo, no? Llavors, per això intento reduir la pila de passets. Aquesta relació amb el llibre està evolucionant cap a un dia et respondrà el llibre, saps? És el següent pas, ja. No, és que quan vaig a la lleixa a escollir un, jo veig unes manetes que surten. Però jo sempre ho he dit, jo crec que els llibres et criden, al final. Sí, ara perquè em planifico molt les lectures, però en moltes èpoques de la vida he anat allò, a veure què tinc pendent aquí, i de sobte agafo un llibre que no tenia gens previst, que porta molt de temps allà, i m'ha cridat. Ara ha volgut que jo llegeixi aquest llibre. Els lectors són gent molt estranya. Jo he dit que la llibreria principal de casa la tenen just al sortir del lavabo, perquè la distribució d'allò és o sigui, allò té un menjador molt gran i d'allà distribueix. Però de vegades surts del lavabo i un llibre que fa 5 anys que és allà dius, ara ets tu. Sí, que és increïble. I dius, per què? No ho sé, m'ha cridat. Sortint del lavabo. Sortint del lavabo. I això que dèiem, us deixeu enlluernar pels llums de colors dels llibres aquests que llegeix tothom? Jo he dit que, a veure, jo em vaig obrir el compte d'Instagram el 19 i fins llavors era una lectora d'anar fent. Sí que havia passat una època a l'institut que, tot el de columna jove, m'ho llegia tot i tot això, llavors universitat, primers anys de treballar, anava llegint però tampoc cap bestiesa. Va ser obrir-me un compte d'Instagram i començar a entrar llibres a casa, però a mansalva. El FOMO no sé què, de vegades quan hi ha tant FOMO, a vegades l'he comprat i el deixo reposar perquè se'n vagin les veus, no? I al cap d'un temps el llegeixo jo. Però m'agradaria dir no, però és que això m'ho demostra. Quan vaig entrar a xarxes, que és quan vaig començar a rebre més informació, va ser quan vaig començar a comprar més. Vull dir que... Com a mínim està més al dia del que es publica. Exacte. I potser no els llibres més famosos, però segur que et crida l'atenció el que està llegint alguna gent, no? Clar, i al final és com que fins llavors em recomanaven llibres, això, no? La tieta, no sé què, i de sobte tens 40.000 persones que t'estan recomanant llibres. I quan ja també saps amb qui doncs, tens gustos afins, doncs clar, tant d'això. Llavors, clar, depèn de la campanya. Si hi ha una campanya que envien llibres a tothom i segons que l'envien, doncs dius, aquest llibre no és per mi. Llavors no caic en aquest FOMO. L'efecte contrari. És que a vegades és contraproduent. Contraproduent si surt molt. Jo també, jo m'espero. Sí, però llavors el llegeixes i dius... No hi havia per tant, no? Però llavors, si no te n'haguessin dit tant, t'hauria agradat més, també. Bé, no sé, a mi, sentint això, al final haurem trobat la fórmula, no? Perquè diuen, com fer que la gent compri més llibres i seguir la roda i tal, que s'obri tot amb comptes Instagram, i ja ho tindrem. Bé, esperem no estar espantant gaire els nostres oients i fer-los passar les ganes de llegir, perquè no es tornin com nosaltres, com dèiem, que ara tothom s'obri un compte d'Instagram i ens tornem tots una mica bojos, però encara no hem acabat, encara podem espantar-vos una miqueta més. Abans, però, veurem què ha captat avui el nostre radar. Llibres i punt, al radar. Sergi, què hi portes avui al radar? Doncs mira, avui et porto una adaptació d'un univers que a mi particularment m'agrada molt. Després de l'èxit que va tenir l'adaptació en sèrie de Cançó de Gel i Foc, més coneguda per tothom com Joc de Trons, doncs HBO va decidir, la pela és la pela, no? Fer diverses seqüeles, i una d'elles va ser la història dels Targaryen, que el llibre es deia Foc i Sang i la sèrie es va dir La Casa del Drac, i ara recentment han adaptat El Cavaller dels Set Regnes, que és la sèrie que hem estat mirant últimament, que la vam acabar ahir, justament. I bé, el llibre és una preqüela de la sèrie principal, és a dir, Cançó de Gel i Foc, que passa uns 100 anys abans de que Robert Baratheon guanyés el tron de ferro a la força, no? I eliminés tots els Targaryens, en teoria. Per tant, els personatges que hi apareixen no són coneguts, però l'univers i les famílies que hi surten doncs sí que ens haurien de sonar. Tenim en Sir Duncan l'Alt, que és un cavaller errant, tan alt i fort com poc espavilat, i que de camí a un torneig de justes, que és l'única manera que se li ha acudit per guanyar algun diner, doncs coneix un bailet que sembla molt poca cosa i l'adopta com a escuder, no? Se l'emporta. I aquest nen es fa dir Egg i de seguida ja veurem que és massa espavilat per ser un nano qualsevol. Tant la sèrie com el llibre doncs, expliquen les aventures d'aquests dos personatges, no? El llibre té tres històries independents i la sèrie jo diria que
recrear només una d'elles, per tant, jo suposo que tindrà continuïtat, i si saps llegir entre línies, que aquesta és la gràcia, doncs pots entendre alguna cosa de la saga principal, no? Deia que jo vaig llegir aquest llibre fa molt de temps, quan estava llegint la saga de Cançó de Gel i Foc. No apareixia el sisè llibre, encara no ha aparegut, han passat molts anys, i clar, jo tenia moltes ganes de seguir descobrint aquest univers i vaig voler llegir aquest llibre, no? Vaig trobar que era una mica lent, evidentment no era la saga principal, però em va agradar prou, i bé, trobo que és un bon llibre de cavalleries amb molt poca fantasia, molta menys que Joc de Trons, perquè, per exemple, doncs, clar, està ambientat una època, una característica molt clara de Joc de Trons són els dracs, no? I si coneixeu la història dels Targaryens, doncs hi havia moltíssims dracs, però justament 100 anys abans de la història aquesta, els dracs s'havien extingit, havien anat degenerant i havien desaparegut, no? Fins que 100 anys després del que passa aquí al Cavaller dels Set Regnes, doncs reneixen en Drogon, en Rhaegal i en Viserion, que són els dracs de Joc de Trons que ens haurien de sonar tots. I bé, en aquell moment, quan jo el vaig llegir, doncs no es podia llegir en català, però gràcies a la sèrie, doncs, finalment aquest llibre es pot llegir en català. Jo sempre colo les edicions en català de les adaptacions. O sigui, el que ha sortit ara en català és perquè sortia a la sèrie. Jo crec que sí, jo crec que han aprofitat que sortia a la sèrie i han fet la traducció perquè, que jo sàpiga, no s'havia traduït anteriorment. Jo vaig llegir l'edició de Gigamesh i actualment doncs, es pot llegir en català, publicat per Alfaguara i amb traducció d'Imma Estany, que és una sospitosa habitual de llibres de fantasia i aquestes coses. De traduir dracs. Sí, l'he vist com a traductor de molts bestsellers d'aquests de fantasia èpica i tal. I bé, a mi la sèrie m'ha agradat força, no sé, Laia, què t'ha semblat? Sí, a veure, clar, és un cavaller així molt alt, molt, no, pobret. Molt bonjant. Sí, molt bonjant, que li prenen el pèl. Està bastant ben recreada, jo crec, l'ambientació és bona, perquè aquests d'HBO tenen diners per fer-ho. Sí, no espereu, evidentment, Joc de Trons. Joc de Trons és una sèrie que ens va enganxar molt a tothom, és una història molt senzilleta i tal, però jo crec que val molt la pena, i dir, sobretot, que podem gaudir del doblatge en català, que com estan fent últimament uns doblatges molt bons, i no us el perdeu, si l'heu de veure, mireu-la en català. Llibre en català, doblatge en català. Doncs bé, avui hem demanat a la Lídia que triï la cançó, que sempre posem en aquesta petita pausa musical, i no només compartim amb ella gustos lectors, sinó també musicals, hem descobert, perquè ens ha triat la Lídia la cançó citant Mercè Rodoreda dels Amics de les Arts, una cançó que ens agrada molt, que està inclosa en el disc Allà on volia de 2023, i no sé si serà molt evident, però per què l'has triat, Lídia? Home, per dues coses. Una, perquè ser al principi amb gustos musicals, perquè una interioritat. Ens hem trobat a concerts dels Amics de les Arts. Ai, calla, és veritat! Sí, i tant. I llavors, a la Paloma. A la Paloma, sí. Ostres, ara no hi queia. I després, perquè Mercè Rodoreda, Sergi, tapa't les orelles, és la meva autora preferida. Per què m'he de tapar les orelles? Quina fama! Pensava que anaves a relacionar-la amb David Oclés, llavors sí que... Pobra dona. Doncs això, doncs per això, sí. Molt adient. Som-hi, escoltem-la. Deixa'm dir que encara no estic bé i que intento no passar pel teu carrer i que hi ha cançons que salto molt sovint, ets tu record per... Doncs bé, seguim retroalimentant la nostra bibliofília en aquesta segona part del programa. Hem parlat de llibres llegits, per què ens els quedem, per què els donem... Llavors anem a veure una miqueta més coses, no?, d'aquestes que tenim els lectors relacionades amb la lectura, que abans dèiem, ens pensàvem que érem com tots així molt normals i estan sortint aquí les vergonyes. Seguim traient vergonyes, que això hem vingut. Hem parlat de que tenim un munt de llibres, cadascú els tindrà ordenats a la seva manera, el que sigui. Feu servir com, no sé, bases de dades o eines per tenir una mica controlat? Tu abans, Eduard, parlaves de que havies implementat un sistema aquest any, però no sé si va més enllà de comptar quants entren, quants llegeixo. Coincideixo amb el Sergi, soc molt de llistes. Jo tinc llistes dels llibres que jo segueixo molts podcasters i molts recomanadors Llavors me'ls apunto, tinc la llista dels que m'han recomanat i que m'agraden i amb qui m'ha recomanat, però bueno, poso a Goodreads i la compte d'Instagram, és l'únic que tinc, i la llista de pendents que tinc. No tinc... O sigui, el qui i el què? Quin llibre i qui el recomana? I després la llista que jo tinc... Per anar-lo a buscar després, si no t'agrada. No, bueno, potser sí. De moment no, però... Aneu en compte. Per fer el comentari. Però jo perquè vaig volcar tota la dada que tenia al Goodreads i crec que tinc des del 2008. Des del 2008 tinc controlat tots els llibres que m'he llegit, valorats, no ressenyats, no, com el Sergi és de ressenyats,
jo els tinc valorats amb estrelles i tot això. Llavors, des del que tinc el compte, de fa un parell d'anys, llavors sí que tinc la ressenya. Però bueno, tinc Goodreads, tinc fulles d'Excel i poca cosa més. Llista digital, doncs. Sí. I tu, Lídia? També Goodreads i aquestes coses? Sí, tenen Goodreads també, però llavors tenen els Excels. Els Excels. Sí, un és el control de la biblioteca, que és el que, o sigui, els llibres que van entrant, si entren perquè els he comprat o perquè me'ls han deixat, o si jo els deixo també m'ho anoto, i això, si estan llegits o no, i de fet avui m'ho he mirat, no? I bueno, com que estem en teràpia, perquè tothom se senti bé, lo de massa llibres pendents, doncs jo m'ho podria d'allò... Però no, o sigui, jo ara estic en pau amb això, Sí, perquè la gent em vol fer sentir malament. I llavors vaig decidir un dia que no, ni em farien sentir malament. Malament per què? Perquè hi ha gent que diu que perquè et compres llibres si en tens a casa. Doncs no, ni tampoc per un any llegir menys, perquè una cosa que crec que fan les xarxes és que a vegades sembla que si no llegeixes molt ets com mal lector. I també jo he hagut com de posar una distància entre el que, a més, la gent diu que fa i el que fa. Que també aquí també sabem que hi ha diverses coses. He llegit 4 llibres jo aquest any, Lídia, en el que portem d'any, imagina't. I ni ets pitjor persona, ni allò... És que, clar, és que la gent és així. I si llegeixes molt, també... també no és com que... no s'ho creuen. Exacte. Doncs sí, té un excel·lent. És que això de 10 llibres que ha dit l'Eduard al mes, que va. Intel·ligència artificial. No sé, exacte. si tinc el Sergi a casa que... Segur que són llibres Mateix de 100 pàgines. Clar. Doncs no, i llavors estem fent l'Excel del que llegeixo cada any. I clar, això ho tinc des del 19, que és quan em vaig obrir el compte. I llavors allà també m'apunto si he fet les ressenyes, si no, i amb això jo soc molt dolenta, perquè em falten... O sigui, des que me vaig obrir el 19, he llegit 521 llibres, d'aquests només he fet 279 ressenyes. Molt bé. Però tampoc em sento malament. Allò, és que tinc no sé quantes ressenyes per pujar, no sé què. La gent, si no pugem coses, segueix dormint, segueix vivint, no som tan importants, no passa res, no hem d'anar-la liant totes les coses. Absolutament. Però t'has de canviar el nom del compte, vaig llegint a massa ressenyes pendents. Mira! Així podeu fer un tàndem vosaltres dos. Doncs mira, podríem fer allò. Bé, llibres pendents no, perquè tu els llegeixes, però no fas les ressenyes, no? Exacte, no, allà estan. Però, i això, i la manera d'ordenar-los físicament, sí que jo separo els pendents dels llegits. No em surt gaire compte perquè en tinc més de pendents que de llegits físicament. Llavors, d'això. Però així n'ets conscient, si els veus Exacte, allà. i per idioma també els separo, català, castellà i anglès. I això, a l'últim moviment que va haver d'allò vaig dir els de català els poso a les lleixes d'entremig, perquè no se sap mai si hi haurà una inundació o si hi haurà goteres, salvem la llengua. Estan al mig. Exacte, molt ben fet. Que bonic. Sergi? Bueno, tothom està esperant la frase tinc un Excel. Tinc un Excel. I espero que llois l'Excel que tens ara. Jo tenia un Excel, ara tinc una màquina engreixada perfectament que l'ha fet la Laia, perquè és una manetes del d'això que ara automatitza moltes estadístiques, categories, perquè som d'apuntar moltes coses, però m'agrada perquè jo també, l'Excel aquest és del 2008, o sigui, va començar el 2008, mira. Com l'Eduard deia, que jo vaig començar el blog el 2010, i a partir de llavors sí, cada vegada anava a apuntar més estadístiques, al principi només a la llista dels que havia llegit. Hi ha un biaix molt clar del que llegia aquella època, el volum que estic llegint ara, He tingut èpoques millors que l'actual, però, clar, hòstia, jo no pensava... Jo pensava un lector de llegir 30 llibres l'any com a molt, i això ara, d'això, i bueno, que això ho hem superat, però és el que t'empeny la xarxa, a dir, hòstia, llegir més, perquè clar, si n'he de fer ressenyes, si he de fer el que sigui, he de llegir més, perquè si no, què passarà? Però això, la gent dorm igual si jo no faig ressenyes, ho he descobert. Ha sortit Goodreads, també existeix a Novi, nosaltres també tenim la Novi de... Sí, això ho comentava la Lídia, no sé, pel control de la biblioteca, que tu tens un Excel d'això, el meu control de biblioteca jo el faig amb una altra base de dades que no coneix ningú aparentment, que és Anovi, que és una base de dades italiana, que és com un Goodreads, però, bueno, a la italiana. Però hi ha els llibres en català? Sí, perquè els he posat tots jo. Perquè els posen sempre. Clar, com jo només tinc llibres en català, em faig un fart, o sigui, jo registro, m'ha arribat un llibre nou, perquè, clar, introdueixo. El nostre Goodreads, si algú el mira, no és fiable, només el fem servir
per penjar les ressenyes que fem a Instagram. No fem xarxa allà perquè no ens cau bé en Jeff Bezos i com és seva doncs no ho fem servir només perquè la gent està allà. Però el control real de la biblioteca de casa, quins llibres tenim, quins llibres he llegit jo en aquest cas, el feia a Manobi, que és aquesta altra base de dades, que acaba sent el mateix, és una funcionalitat molt semblant, però clar, no té els llibres en català i els he introduït jo, que no et demanen l'oro i el moro com Goodreads, que has de ser librari i no sé què, aquí tu pots posar-ho i algú te'ls accepta. I tots els llibres en català que trobis els he posat jo pràcticament. I m'hi mato, perquè tu poses Goodreads, mira, i me l'agafa de seguida, ui, no hi és el llibre, vale, i l'he de posar. Clar, és que jo vaig fer una vegada servir altres aplicacions, però clar, en català, que és el que a més compro, perquè un dels criteris per comprar és editorial independent en català, majoritàriament. I clar, no hi havia res. Ara m'ho vaig passar també perquè era com passar els codis de barra. Sí. Bueno, és que... Sí, l'aplicació et permetia escanejar el codi i te l'agafa, però en català no troba res. Però bé. Doncs, a veure, el món de la lectura, a banda de, com dèiem, de si ens quedem els llibres o no, també va de compartir la lectura. I jo sé que vosaltres, per exemple, Eduard i Lídia, sou molt fans de compartir la lectura perquè us agrada molt participar en clubs de lectura, no? Què us aporta aquesta fase extra? És com allargar encara més com la vida del llibre, no? O què? A veure, tu, Eduard, participes un munt. Que jo de vegades soc un fan. diu, és que aquesta setmana tinc 4 clubs... Bueno, això és que de vegades em sembla excessiu i tot, però... L'Eduard és l'home que treballa... No, sí. L'home que està en el club de lectura. Sí. Bueno, hi ha un, a Sant Quirze hi ha un que es diu Entre dones perquè llegeixen més només... l'Eduard. No, sí, o sigui, jo dic que és el meu club de lectura. Es diu Entre dones perquè llegeixen només autores. Però sóc l'únic home, per tant jo dic que jo estic entre dones, vull dir, perquè inclús la noia que el porta és noia, vull dir que és el meu club de lectura, l'han fet especialment per mi. Però a mi, jo sempre he sigut un lector com tots, individual, solitari, com si diguéssim. Jo abans anava a la biblioteca o anava a la llibreria, agafaves el llibre, te'l llegies, el deixaves i ja està, vull dir, no tenies contacte amb ningú. Quan vaig descobrir els clubs de lectura, ostres, a mi se'm va obrir un món, vull dir, perquè li dones un altre punt de vista als llibres, el contacte, els diferents matisos que et donen els altres lectors són interessantíssims i a més que et dona una flexibilitat de coneixement i de pensar en altres coses que tu no has vist, doncs a mi m'aporta moltíssim, a mi m'agraden moltíssims. També, vull dir, ja et dic, jo vaig al final entre lectures conjuntes que fem per xarxa o clubs de lectura, jo llegeixo 5 o 6 llibres, 5 o 6. Però bueno, sempre deixo un marge de 3 o 4. 5 o 6 al mes? O sigui, més de la meitat, diguem-ne, gairebé del que llegeixes és amb lectura conjunta. Jo vaig a 3 clubs de lectura fixes, físics, presencials. I després tenim un fix que també amb xarxa, i després algun que fem amb el Reducte, també són 5, i algun extra que surt perquè ve l'autor o el que sigui, o sigui, me'n vaig a 6 o 7 al mes. A vegades coincideix, sobretot al mes de desembre, que el mes de desembre és curt perquè és les festes de Nadal i tot això, llavors coincideix que hi ha alguna setmana que potser tinc 2 o 3 clubs de lectura. Llavors, la veritat és un cacau, però he sobreviscut. Jo ara ho estic deixant. No, perquè també al final m'hipotecava molt les lectures que acabava fent, que dius, bueno, de les que volia llegir no puc perquè he de llegir l'altre. Però ho llegeixo molt perquè m'obre lectures que jo sola potser no hi hauria arribat. I és això, no? Que una lectura que potser no t'havia agradat, de sobte, comentant-ho, doncs et creix molt, i una altra lectura, doncs, bueno, jo una vegada vaig anar a un club de lectura, tothom deia que era un llibre meravellós, i no diré que vaig rebentar el club de lectura, però vaig ser la de però aquí no està veient que això era un manual d'autoajuda encobert, no sé què, i de sobte, hòstia, potser sí, no? No et van deixar tornar, per això, no? No vaig tornar jo, imagina't. Vaig ser jo que no vaig tornar. No, però és veritat, no? I, per exemple, també trobo molt interessant clubs de lectura intergeneracional. Perquè, clar, jo anava en un club de lectura de la dona a la biblioteca de Manresa i hi havia dones molt grans, gent més jove, i doncs veure també diferents punts de vista, i fins d'alguna hora ens ho havia dit alguna senyora de m'agrada molt les coses que dieu perquè em fan pensar en coses que normalment no pensaria, no? I al revés, o sigui, és que al final és una retroalimentació, no? De feedback. En canvi, tu, Sergi...
Jo és que no soc gens aficionat, però soc molt anàrquic. Bueno, molt anàrquic. M'agrada llegir al meu ritme i això d'adaptar-me, sobretot a lectures amb tandes. Hi ha molts clubs de lectura a punt final, que és senzillament comentar-lo, que això sí que m'agrada, però em costa molt adaptar-me. Però mira que et va agradar, el teu club de lectura, el club de lectura del teu llibre. Ah, sí? Però, allò t'ho vas passar bé, Però, hablar de mi libro, el que sigui, però és molt interessant, però no el llegia jo al mateix temps que l'altra gent. No, però vull dir com la virtut aquesta, no? Sí, la lectura ho compartida. trobo com a activitat, clar, és molt millor això que drogar-se. Home, No, però jo he de dir quina que comparació! amb el Sergi i més persones vam fer un parell de lectures conjuntes suïcides, que en dèiem, i vaig guanyar jo els 2 cops i no m'han tornat a patir. S'ha trobat el llibre dient, sí, això, bueno, jo hem dit, no sé com li dèiem, suïcides, era molt faltón això segurament, Sí, i li dèiem un nom, però era no esperar-se, eren llibres llargs habitualment i era no esperar-se, és a dir, cadascú llegeix el ritme que pot i tan ràpid com pugui. El problema és que això genera, encara que no ho vulgui reconèixer, genera una competència. I això acaba fent mal. Com que no? Vas guanyar els 2 cops i no et genera competències. Que hi hagi pau, ui, he de frenar això, que hi hagi pau. Doncs bé, sento dir-vos que aquesta teràpia compartida arriba a la seva fi. Ja està. Ha estat molt bonic, però se'ns en va una mica el temps, però hi havia encara un munt de preguntes i molts més temes per treure, perquè veig que ho necessitem tots plegats molt. Doncs això, moltíssimes gràcies, Eduard i Lídia, per haver vingut, per compartir la vostra bibliofília amb nosaltres. Esperem que hagueu estat a gust aquí. Molt bé, molt bé. Jo em sento millor, ara em sento millor. Ha funcionat la teràpia. Manxo en pau. Sí. Recordem que la Lídia la podeu trobar a Instagram com a Vaig Llegint i a l'Eduard com a Massa Llibres Pendents. Moltes gràcies també, com sempre, al Dani pel suport tècnic i a tots els que ens escolteu des de l'altra banda. Fins al pròxim programa.